L'esclat del conflicte amb els controladors ha coincidit amb l'anunci del govern central de començar el procés de privatització dels aeroports. A les Balears, l'executiu ha reaccionat amb un informe que demana un model singular per a la nostra comunitat. El decret que privatitza el 49% dels aeroports de Barcelona i Madrid preocupa el govern balear. Ja ho va expressar el president antic en conèixer la notícia. En principi, pel que veig, s'allunya respecte del que s'havia xerrat a un moment donat, no? I això me preocupa. L'executiu ha apostat sempre per la gestió pública dels aeroports i ara veu perillar aquesta idea. A través d'un informe demanaran al Ministeri de Foment que el sistema aeroportuari de les Illes sigui diferent al de la resta de l'Estat. Sí. No es tanquen a l'entrada de dobbers privats, però volen garantir que les institucions prenguin les decisions. El que aquí volen deixar molt clar és una idea cap al Ministeri de Foment en què la gestió ha de ser pública. La gestió ha de ser pública. Que després pugui entrar o no capital, evidentment això és una cosa que se pot considerar, però ja se considerarà en el seu moment i sobretot quan se plantegi concretament el model. A l'informe se sol·licita que es creï una societat de gestió. Seria similar a tenir una nova AENA, però exclusivament de les Illes.